Hola, Nicole. Hola, Nayara. Com portes estudiats els refrans de gener? Molt bé, vols que te'ls expliqui? Vale, jo te'ls dic i tu me'ls expliques. D'acord, comencem. Any de neu, any de Déu. En un any abundant de neu, la collita serà bona. Pel gener, els ous al cap diner. Al gener, les joques creen més. Any de fred, any de set. Serà un any sec sense pluja. Any de nevada, any d'oliada. Si les nevades es prodiguen, collites abundoses. Any figuer, any ploraner. Augura un estiu o una tardor secs i dolents. El mal any entra nedant. Amb massa pluja el pagès no pot treballar. Ara que portem la meitat, vols que canviem? Clar que sí. El mes de gener és la clau del graner. La pluja o la sequera de gener és clau per a la futura collita. Pel gener i no pel juliol dona bo de prendre el sol. Al gener fa molt de fred i es valora més el sol. Aigua de gener omple botes i celler. L'aigua és bona per a les vinyes i pel gra. Gener embullat i bo per a la terra i pel mar al ramat. El ramat no pot sortir a menjar. Gener gelat fa el maig florit i gemat. La temperatura de gener influeix damunt tot el conreu. Pel gener no hi ha gos, ja ve ni bon corraler. És mal temps per a la caça. La neu esborra el rastre.